Per favor, la gent que ha acudit així, que està concentrant-se davant l'entaulat, per així de la cercavila, procureu buscar la pancarta de la vostra escola o la vostra entitat i així ens agruparem tots. Respiro de cançons i poemes que més val no esmentar, entre vaquilant trenes que després van anar. Em preocupa el meu cul, em preocupa el meu cul. Es clauen cançons, que parlen cursos i les emocions que van Eivissa, un GPS, un ordinador portàtil i una televisió pantalla LCD. Per favor, me demanen que toquen la moixaranga. Mira, Àlex Puigcercós també, mira. I dos xiquets més. Ai! Esos xiquets són de Fortaleny. Just i Robert. Els dos sortits. de Sueca i per al Col·legi Públic Carrasquer. El Castell de Corbera. És el Castell de Corbera, que s'estiren un poquet que no sé llits. Aixina! La Moixaranga. I al Col·legi Públic, l'Alcosera de Polinyà. Pintor Estrucs Manuel. És el pintor Estruc, no se sente? Ara sí. L'Escola Jardí. També en valencià. La Xala. Un poco de alegría, hombre. Veiem ahir una pancarta que es diu que les escoles Carrasquer estan velles, que necessiten obres. Abuela de Guadassuar. Col·legi Balmes de Guadassuar, un aplaudiment, per favor. Que són un poble xicotet, però tenen molta força.
global de Carcaixent. Col·legi Públic Sant Jaume Apòstol d'Alfarb. Els del Balà de la Ribera, estireu un poquet. Així, que es vega bé. L'Alborxí d'Alcira. El de Guadassuar, que no es deixi. A veure com voten els del Col·legi Balmes de Guadassuar. Una alegria. Tornem a aplaudir a l'Alborxí. A veure com vota l'Alcúdia. Però voteu més. Per favor, la banda que comença a tocar. I que es fique. La banda que es fique pel mig. Els de la banda de l'Ateneu. Teniu ahí un forat per clavar-vos. Un poc de música ambiental. Severí Torres. Per favor, que pare un poc la cercavila. Un poquet i prou. Encarnació. Un aplaudiment per Evaristo Calatayud de Montserrat. Els de Montserrat no ens escoltem, a veure. Ara sí. I que comença la banda. Un cor d'aplaudiment per a l'Ateneu. I un aplaudiment al Col·legi de Fàtima de Sueca. A l'Institut d'Educació Secundària Parra d'Alcira. I el Perelló. I al Col·legi Blasco Ibáñez d'Algemesí. Sant Blai de Llaurí. És de Llaurí o d'Urrollets de Sant Blai? Ara, a veure com voteu, a veure. A la gent portadora de la pancarta de Compromís pel Valencià.